és de bien nacido ser agradecido. Així diu el refrany i així s'ha de complir dia rere dia, programa rere programa a TVCAT i a l'Opina Youth. Cada minut de televisió és una oportunitat d'or, un luxe del qual podem gaudir gràcies a aquesta magnífica productora i gràcies a aquest meravellós equip tècnic i humà. Benvolguts compatriotes, avui, 19 de maig, nou debat picant, nou debat condimentat amb una pregunta excelsa. Pedro Sánchez, president valent o covard de manual? Els qui no són covards, però, són els nostres col·laboradors, les nostres col·laboradores, que venen per 223a vegada a donar la cara. Ignacio Rigau, Nil López, Adrià Julià i un nou fitxatge, Cesc Esteve. Comencem presentant els tertulians. Atenció, Adrià Julià, l'adulador de Santiago Espot. Bona tarda. Bé, adulador no, simplement compartim partit i jo sóc el portaveu de Joventuts. Bon dia, Sergi, bon dia tot el dia. Bon dia tot el dia. Mira, l'altre dia va sortir un vídeo de Santiago Espot, que el vam repassar aquí, i després va sortir una notícia a OK Diario on li deien el gurú de l'independentismo perquè defensava el que està... No defensava el que estava passant a Israel, sinó que ho equiparava i deia que Catalunya s'ha d'emmirallar amb Israel. Què en penses sobre això? Bé, jo penso que sí i penso que tant de bo fos l'autèntic gurú de l'independentisme, és a dir, que tingués molt més impacte del que té. Igualment veurem, molta gent de l'independentisme està despertant, està veient que no té sortida l'independentisme de fireta que tenim ara i cal escoltar veus més assenyades com la de Santiago Espot. Déu-n'hi-do el titular, Un gurú del separatismo dice que Cataluña debe defenderse de España como Israel de Hamas. Després ho tornarem a repassar. Cesc Esteve, qui ets? Benvingut al programa. Jo tinc 21 anys, estic estudiant integració social i em declaro d'esquerres. D'extrema esquerra? Sí, d'extrema esquerra, com que està establert a dia d'avui, i també independentista. Però i no t'han dit mai que els extrems no són del tot bons? O no? També depèn del que entenguem per extrems, no? I què entens tu per extrem? Jo crec que soc d'esquerres i no em declaro extremista. Jo vull anar a l'arrel del problema sempre i el problema és un, que és el sistema on vivim. Que després estaràs al programa de l'Anthony, Podrem seguir també el programa de l'Anthony. Recordo que Anthony Sánchez, Adrià Julià també, no? També debatrem sobre Israel i Palestina, el conflicte. Que està aquí al costat, al plató. Demà estarà aquí Anthony Sánchez. Ignacio Rigau, del Partit Popular, ets vicesecretari de Comunicació, ho he dit bé? No, coordinador general. Coordinador general, t'han canviat el cargo. Ah, no, vicesecretario debe ser Pau Ferran. Exacto. Es que ya me hago un lío con los cargos. Bona tarda. Són rimbombantes. Bona tarda. I benvingut al programa. I atenció, Nil López, recordo, tertulià més ben valorat del programa i que avui fa 28 anys. No sé si faig bé revelant l'edat, però benvingut al programa. Sí, no hi ha cap problema, és informació d'ús públic. Moltes gràcies. I per molts anys. Molt bé. Moltes Home, gràcies. ja et vaig dir que et faríem un detall que menys que... Sí, no. Home, celebrar el dia de l'aniversari avui estant a la tertúlia, per mi també és un honor, poder compartir l'honor és un moment com aquest. Gràcies. Felicitacions a la teva persona, felicitacions a les... Bé, a la teva persona, anava a dir a les joventuts no fan anys. Sí, bueno, no sé si algú més... Que en breus escollireu un nou president o secretari de comunicació, com va això? Primer secretari, abans era l'Arnau Ramírez i ara qui serà? Bueno, nosaltres tenim ara, efectivament, la setmana que ve tenim el Congrés Nacional de la JSC, el divendres, dissabte i diumenge de la setmana que ve, i allà doncs, hi haurà una renovació de l'executiva nacional, no només el primer secretari, sinó doncs, tot l'equip, i passaran a entrar un seguit de persones doncs això, noves, amb moltes ganes, algunes les conec, algunes potser encara no són desvetllats dels seus noms, però bueno, estic convençut que faran una grandíssima feina al capdavant d'aquesta organització que tant m'estimo i per tant doncs espero que li vagi molt bé. Bueno, de la qual també en seguiré formant part, no desapareixo jo. I nosaltres seguirem comptant amb tu fins que tinguis 35 anys, que és l'edat màxima de l'Opina Youth. Per tant, encara et queden 7 anys per davant. Mira que bé, tu. No 7, no 8, perquè clar, 35 i 11 mesos també compta. Anem a repassar la pregunta del dia d'avui. Atenció, perquè des de ja poden trucar al 93 667 0022 per interpel·lar els tertulians, per respondre a la pregunta i per fer els vostres comentaris. Pedro Sánchez, president valent o covard de manual. Recordo que ens poden trucar, com he dit, i també opinar amb aquesta etiqueta mitjançant la xarxa social de Twitter. Adrià. Bé, sobre Pedro Sánchez, jo més que covard o valent diria que és un president ara mateix quelcom incapacitat.
Quelcom incapacitat perquè no pot tirar endavant la seva agenda política pel que està passant. Pedro Sánchez està havent d'afrontar bastantes crisis, algunes derivades de la seva mala acció de govern. Per exemple, ara d'alguna manera començarà la recuperació econòmica després del període de coronavirus molt mal gestionat, tot sigui dit, pel govern de Pedro Sánchez i el seu exministre de Sanitat, Salvador Illa. I, per una altra banda, també ha vist com aquesta mala gestió s'ha vist traduïda amb una escombrada sense precedents a Madrid, a les eleccions de Madrid. I, per una altra banda, ara veiem com la mala gestió a nivell de política exterior aflora, ahir i avui sobretot, a Marroc, al nord de Marroc, a Ceuta i Melilla, on precisament el Marroc ha aconseguit, fent el que es podria qualificar d'un autèntic xantatge polític, que Pedro Sánchez regali una ajuda de 30 milions, si no vaig equivocat, per aturar els fluxos migratoris que Marroc està enviant de forma premeditada. Rigau. Pues yo creo que tenemos que cuidarnos muy mucho de definir a Pedro Sánchez como cobarde o valiente. Porque es cierto que cobarde no ha sido, pero valiente tampoco. Si citamos a Eddard Stark, de Juego de Tronos, que tiene una frase antológica que viene a decir que solo se puede ser valiente cuando tenemos miedo, yo creo que Pedro Sánchez no tiene miedo. O sea, no es un político, no es un gobernante ni mucho menos reflexivo, no es un gobernante que piense de verdad, ¿no?, con la frialdad que otorga el miedo, sino que es más bien un gobernante que juega en caliente. Frente al frío de la racionalidad, Pedro Sánchez juega siempre en caliente. Y esto ha hecho que superase muchas barreras y rompiese muchos consensos, incluso muchas instituciones que teníamos sacralizadas en este país, como puede ser la negociación abierta con los bilduetarras, como puede ser la negociación abierta con los nacionalistas, como puede ser enfrentarse a temas de enorme calado histórico, como puede ser la exhumación de Franco. O sea, Pedro Sánchez tiene la habilidad de ser el rey de los platillos chinos, ¿no? Hay un comentarista, Rubén Amón, que le llama el rey de los platillos chinos. Él consigue tener todos los platillos chinos rodando a la vez. Y eso no es un signo de valentía, de temeridad, acaso, de locura, de, no sé cómo llamarlo, de un gobernante que juega en caliente. No es cobarde, ni mucho menos, pero yo preferiría que fuera cobarde a que fuera un temerario, que es lo que es. Pedro Sánchez está siempre jugando al conflicto, siempre jugando a encontrar los puntos de fricción para beneficio de su pequeño búnquer y de su pingüe mayoría parlamentaria y de su fragmentado gobierno. Nil. Bé, doncs jo, com no podria ser d'una altra manera, no estic d'acord amb les opinions que m'han precedit al respecte. L'Ignacio estava qualificant el president del govern com un temerari. Jo crec que no podem parlar de temeritat quan una persona precisament el que fa, quan està ostentant un càrrec com és el de ser president del govern, decideix bajar al barro i començar a resoldre problemes que feia temps que s'haurien d'haver resolt i que altres governs anteriors no han tingut precisament la valentia, arrel també de com està formulada la pregunta, de poder resoldre. I has posat un exemple molt clar, crec que és l'exhumació de Franco. La democràcia va començar, o jo considero que comença en el moment en el qual s'aprova la Constitució espanyola en aquest país. Han passat més de 40 anys i no ha sigut fins que no ha arribat Pedro Sánchez que no s'ha fet una exhumació del dictador i s'ha dotat de dignitat democràtica novament en aquest país, encara que pugui semblar un gest, però altres passos, com pot haver sigut la puja del salari mínim internacional, com pot haver sigut internacional, perdó, del salari mínim interprofessional, com pot ser l'aprovació de la llei de l'eutanàsia, com pot haver sigut la pròpia gestió de la pandèmia que s'ha fet. Jo crec que no ha sigut precisament un acte de temeritat, sinó precisament d'una responsabilitat en un moment extremadament complicat que crec que ha donat els seus fruits, amb millor o major èxit, però al cap i a la fi ens n'hem pogut en sortir i a dia d'avui estem potser millor del que estaríem amb altres fórmules, potser una mica més temeràries, o si més no, si s'haguessin aplicat les polítiques que proposava el Partit Popular durant els primers mesos. Parlar con los bilduetarras, con los nacionalistes, al final són uns problemes que estan existint, que Mariano Rajoy, la seva manera de gestionar-los era posem la bandera d'Espanya i aquí no està passant res, doncs no, Pedro Sánchez no ha decidit utilitzar aquesta estratègia, ha dit anem a buscar l'arrel del problema, anem a buscar com es pot resoldre. I jo crec que això, no sé si dir que és valentia, però crec que realment diu molt d'ell en quan està posant, agafant el toro per les banyes, com se sol dir, per intentar resoldre problemes enquistats que portaven molt de temps ja sense resposta. Doncs jo sí que crec que és un covard i és un covard de manual. Entenent-ho que, si agafem la definició del DIEC, de què vol dir, no? Covard és que té por al perill. Jo crec que Pedro Sánchez té por a moltes coses, té por als poders econòmics,
té por a l'IBEX, té por a la patronal. Bàsicament perquè tu, Nil, anomenaves una sèrie de coses que ha fet, però jo també te'n podia anomenar una llista de coses que va dir que faria i no ha fet. Ha sigut incapaç de derogar la reforma laboral, ha sigut incapaç de fer una llei per regular el preu dels lloguers, ahir mateix ens deien que no hi hauria la llei trans, tampoc ha derogat la llei Mordassa, no ha derogat la presó permanent revisable, va dir que no faria derogacions en calent i ja ho vam veure. Vull dir, jo crec que és un covard, perquè evidentment quan no era president semblava el Che Guevara personificat, que anava amb el cotxe poble per poble, no sé què, i ha arribat ara i veiem que té por, bàsicament té por. Jo, aviam, sí, has indicat un seguit de qüestions que eren promeses electorals i que a dia d'avui encara no s'han pogut resoldre. Està clar que la legislatura també encara no ha acabat, però aviam, no oblidem una altra cosa, quin és el nostre sistema polític. Jo no sé què estudies, Cesc. Integració social. Integració social, val. Bé, en qualsevol cas, nosaltres, en el sistema parlamentari que tenim en aquest país, està clar que el president del govern no és algo així com un semidiós que pot fer i desfer en funció del que vulgui, sinó que qualsevol canvi, sobretot aquest tipus de canvis... Saps perfectament que hi ha les majories suficients al Congrés. S'han de fer unes majories parlamentàries, exacte. Però saps que hi són perfectament. Tu dius que tu les veus molt clares, jo a vegades no les veig tan clares, i més amb les oposicions ferotges que ens estem trobant últimament, que qualsevol cosa que fa el president del govern o el PSOE o inclús qualsevol altre partit que pugui estar en el govern o a l'òrbita del govern, doncs ja rep un seguit de crítiques ferotges que no entren tampoc a analitzar ben bé si les discrepàncies són purament ideològiques, sinó que al final es veu el partidisme. I amb aquests interessos partidistes que tenen tants partits a l'hora de voler guanyar les eleccions, com és normal en un partit polític, però aquesta responsabilitat d'estat que se'ls hauria de demanar a aquests partits que estan en el Congrés dels Diputats, doncs fora d'existir aquesta responsabilitat, doncs només hi hagués aquests interessos partidistes i ferotges, i per tant el que passa és que grans canvis que es podrien fer, com els que tu has indicat, doncs no es poden tirar endavant amb tanta facilitat precisament per això. En realidad, Neil, te voy a discutir esto, tú que eres jurista. No es un semidios, pero durante un largo periodo de tiempo, fue un semidios jurídico. Recuerda que se aprobó un estado de alarma que yo creo que de dudosa constitucionalidad, pero que otorgó al gobierno central muchísimas prerrogativas, y es más, durante ese estado de alarma se aprobaron, hasta donde yo conté durante 2020, más de una treintena de reales decretos leyes. Esos reales decretos leyes podrían haber cambiado muchas cosas, cambiaron incluso otras leyes que eran, digamos, anejas al problema en cuestión, por ejemplo, la ley de la jurisdicción contenciosa administrativa, que es una ley procesal y aún así se reformó a través del estado de alarma. Afectaron directamente a la economía, afectaron a tributos, afectaron también a horarios, afectaron también incluso a nuestros derechos civiles. Y sin embargo, aquí el presidente Sánchez lo que hizo es, durante un tiempo, cuando las cosas tenían ese sabor de la novedad, el sabor de la pandemia, cuando Sánchez nos hablaba en idioma bélico, nos hablaba de la moral de victoria, las batallas por ganar y demás, aquí Sánchez nos daba su homilía dominical. Cada domingo nos daba su discurso, tranquilamente de 1 hora, lo sé porque aparte yo los tenía que ver, porque mi trabajo era verlos, y me los tenía que tragar 1 hora de discurso, 1 hora y más de discurso, más rueda de prensa, y en el momento en que las cosas se pusieron crudas, ¿a quién pasó el testigo? A las comunidades autónomas. El valiente Sánchez, en el momento en que no se podía arreglar las cosas a golpe de decreto, que es lo que intentó, a golpe de muchísimos decretos, creando un entramado jurídico que ha sido letal, creo yo, para nuestro ordenamiento. Cuando no se podía hacer nada, cuando la pandemia era más tozuda que los eslóganes facilones de Sánchez, ¿qué hizo? Testigo las comunidades autónomas. A ver, Ignacio. Abrir de golpe la economía el 21 de junio del año pasado y pelotazo a las autonomías. Home, no, això no és y han sido las autonomías las que han tenido que gestionar fundamentalmente la pandemia. Ahora vuelve a aparecer con la vacunación y ahora parece ser que es el propio Sánchez el que está vacunando 1 a 1 a los españoles, porque parece ser que solo se habla de vacunación. Ayer mismo, cuando tenían que enfrentarse al problema en la frontera, ¿de qué nos habló? De vacunación también. Bé, jo el que voldria dir és que sembla sorprenent que el govern de Sánchez sigui el govern més progressista de la història, perquè realment està sent molt, com ho diria, les diferències entre el PSOE i el que podria ser el PP o Vox, cada cop les veig més difuses. En tant que són igual de reaccionaris envers els nacionalismes, és a dir, mantenen l'imperialisme espanyol, ho hem vist aquests dies a Marroc, igual que farien, per exemple, el PP i Vox, desplegant l'exèrcit a la frontera fent devolucions il·legals en calent. I tu què hagués fet el teu partit?
Bé, el meu partit, nosaltres ens encarregaríem, o sigui, nosaltres el nostre horitzó és òbviament governar Catalunya. Catalunya no té frontera amb Marroc, per tant... Sí, ja, això és una manera de desviar la pregunta. Aquest no seria el meu problema, però en qualsevol cas, el problema que té Espanya amb Marroc és precisament que l'any 75, si no vaig equivocat, va donar la ciutadania a milers i milers de ciutadans saharauis que ha deixat abandonats. Ha deixat abandonats per què? Perquè el Borbó, el corrupte de Juan Carlos de Borbón, volia assegurar-se abans la pervivència al tro i la continuïtat de la dictadura de Franco amb la seva figura que no realment apostar per la sobirania d'aquesta gent, per l'autodeterminació d'aquesta gent, com li va encarregar a l'ONU que fes, i enfrontar-se a Marroc, com hauria d'haver fet. Ara s'hi trobarà que a la llarga en Marroc, òbviament, exigirà i exigirà i exigirà. I ara es veu prou forta per exigir 30 milions per aturar la llau d'immigrants, però és que al cap de 4 dies es veurà prou forta per reclamar les 4 colònies que a Espanya li queden a Marroc i Espanya no podrà fer res per impedir-ho. L'imperi espanyol es cau a trossos i continuarà així. I la propera serà Catalunya, també. Nil. Jo sento uns discursos molt magnànims, però també molt contradictoris entre vosaltres, però també, per altra banda, ho entenc. Però és que això és precisament el que abans estava criticant quan et contestava tu, Cesc. És precisament aquesta alteració de la realitat deliberada que tenen alguns partits per fer uns diagnòstics d'unes maneres o unes altres que no permeten trobar cap mena de punt en comú per tal d'arribar a consensos polítics. Això és precisament el que encara dificulta més que es puguin fer grans canvis de fons. I amb el que estava comentant l'Ignacio, que estava plantejant aquí com si Pedro Sánchez despierta una buena mañana y diu voy a aplicar el estado de alarma y voy a convertirme en algo así como una especie de pseudodictador d'Espanya per fer el que em doni la gana. Doncs aviam, no oblidem que venim d'on venim. Venim d'una pandèmia mundial que no ha sigut una decisió del senyor Sánchez, vull dir, ha sigut un dels mecanismes jurídics, i tu com a jurista també ho saps, que per poder precisament declarar l'estat d'alarma doncs cal que concorrin uns certs requisits, i aquí ens trobem en una situació d'extrema gravetat que s'havien de fer restriccions, en aquest cas als drets fonamentals, com era el dret de la limitació de la circulació, i així es va fer el confinament domiciliari, que es va demostrar després a nivell d'índexs epidemiològics que havia funcionat com a mecanisme. Aleshores, Qui no restringim som nosaltres amb les trucades, com sempre, per programa número 223, les obrim una vegada més. Robert de Cornellà, bona tarda, Robert. Hola, buen día todo el día. Bon dia tot el dia. Respecto a la pregunta, decir que gente como Sánchez hay que tener cuidado porque es un arma de doble filo, porque es una persona que es un superviviente, ya se le intentaron apartar del partido y se hizo cargo del partido, no le dejan ser presidente y se ha hecho presidente del Estado y básicamente es eso, que gente como Sánchez que tiene más vidas que un gato y hay que ir al tanto con ello, básicamente. Y un día más, todo mi apoyo para el pueblo palestino, básicamente. Un saludo a todos. Gràcies per l'aportació. Recordo també sobre Palestina. Es tornarà a fer un debat sobre això perquè crec que és un tema interessant i va funcionar molt bé el debat de l'altre dia. Robert, gràcies per la trucada. 936670022. Poden seguir trucant, poden seguir participant, com sempre, aquí en directe en el programa. Telèfon del programa. Vaig a l'Adrià. Atenció, que em preparin el vídeo número 14, que és de Santiago Espot, com no. Sempre que vens et llenço un vídeo de Santiago Espot, òbviament parlant de Pedro Sánchez i amb un llenguatge, per variar, molt bel·ligerant. Pedro Sánchez i l'IBEX 35 estan esdevenint criminals en potència. Per a ells, som un simple número per afegir a una estadística. Que tot se'n vagi a pastar fang. Són una gent malalta d'arrogància, de vanitat i de mala bava. Els haurien de jutjar a tots plegats per ineptes, irresponsables y genocidas. Ignacio, estabas alucinando un poco, ¿no? También con el vídeo. A ver, una cosa es decir que se puede ser más o menos inepto. También el amigo Spot, para variar, no da una sola razón de su argumentación, pero genocida. O sea, es una palabra muy gruesa. Yo creo que aquí, Adrià, tendrías que quizá enmendarle la plana al gran gurú, a Rajneesh, porque si no... Es que es muy serio. Es que estamos hablando de... Quiero decir, es una acusación muy seria. No se hace bromas con los genocidios, no se hacen bromas tampoco con la terminologia histórica. Òbviament, jo primer, abans de res, contextualitzaria el vídeo. M'estava mirant així de reull, perquè no veia pràcticament la data del vídeo. La data del vídeo és del 2020, sí. És de l'any passat, dels inicis de la pandèmia, del març de l'any passat. I jo entenc, òbviament, aquestes afirmacions, perquè resulta que Pedro Sánchez,
quan d'alguna manera hauria d'haver aplicat mesures molt més severes d'inici per contenir la pandèmia, van passar, no sé si van ser 10 o 15 dies, que la lliure mobilitat a Espanya estava permesa, mentre aquí a Catalunya es clamava per començar a fer confinaments quirúrgics per evitar precisament la propagació del virus. Madrid, a més, va ser l'exponent. Madrid, recordem totes les seves autopistes plenes de cotxes, de tota la gent fugint d'allà, fugint d'un potencial confinament domiciliari, que la gent ja s'esperava que arribés, cap a les altres comunitats, estenent el virus i allargant molt més el que podria haver estat una solució relativament ràpida de la pandèmia. D'aquí a dir-li genocida? Bé, veurem quantes morts, això no ho sabrem mai, però quantes morts s'haguessin pogut evitar si s'hagués fet un confinament a temps, com deien els experts, però està clar que Sánchez, en la seva voluntat d'erigir-se com a semidéu omnipotent i controlador de tota la situació de mobilitat a Espanya, doncs no va fer el que havia de fer en el seu moment. I pot haver provocat, insisteixo, milers de morts, no ho sabrem mai. Nil, per respondre-li després m'ho vaig Home, sí, no, jo crec que també que el titllar Pedro Sánchez de genocida és extralimitar-se ja aquí en el llenguatge. Bé, també recordo que no va provar uns respiradors que haguessin pogut servir per salvar la vida de molta gent aquí en hospitals catalans. I està clar que es van cometre molts errors, està clar que es van cometre molts errors i l'important crec és poder-lo reconèixer, però quan tu tens davant un enemic invisible que no saps per on et vindrà, que no saps com es pot gestionar, que tot el món es troba exactament en la mateixa situació que tu i que l'únic que pots fer és investigar pel teu compte, mirar el que diuen altres investigacions d'altres països i al final també poder comparar mesures que es prenen en uns llocs i en uns altres per tal de poder decidir quina mena de política fas al respecte, quina mena de política de salut pública fas al respecte, doncs crec que és una cosa que no és complicada. Clar, aviam, a toro pasado todos somos Manolete i ara està molt clar, si hagués comprat aquells respiradors, clar, si ens haguessin dit que heu de portar mascareta des del minut 1 o drogallo cantaria, doncs segurament que sí. Bé, cert que hi ha estats que han actuat millor o pitjor i hi ha estudis sobre això i hi ha molts estudis també que diuen que Espanya... Quan aquí Catalunya no es gestionava per part de la Conselleria de Benestar Social, les residències havia de venir l'exèrcit a fer-ho. Espanya està a la cua en gestió de coronavirus. Tan malament tampoc ho hem fet. Sí, com no sé quin país era també d'allà Àsia, que eren 0 casos de coronavirus. Bueno, això també és jugar amb l'estadística. I Bielorússia també. Va, seguim. Atenció, més trucades. Olga de Barcelona, aviam què en pensa del president Sánchez. Olga, bona tarda. Hola, bona tarda. Et sento molt malament. Mira, jo no sé si el president és valent o no és, però que alguna cosa s'ha de fer amb tota aquesta gent que ha de marxar de casa seva perquè no pot ni menjar, això és evident. Totes les nacions s'hi haurien de posar. Sisplau, no hi ha res més trist que tenir que marxar del seu propi país. I a més, quan ets jove i la gent gran, sisplau, s'ha de fer alguna cosa. Nosaltres també, Bones tardes a tothom. Bones tardes. Està clar que tots hem de fer coses en aquesta crisi humanitària. Gràcies per la trucada, 936670022. Recordo que hi haurà un debat sobre això, sobre el que està passant a Ceuta, a Marroc, divendres. Cesc. Jo responent bastantes coses que s'han anat dient. És a dir, jo estic una mica en la línia del Nil, vull dir que no serveixi de precedent, amb el tema de la pandèmia. És a dir, clar, ara ha passat molt de temps, tenim molta més informació i, clar, és molt fàcil opinar de què haguéssim fet o què no haguéssim fet. I amb això estic d'acord. Evidentment, jo crec que s'haguessin pogut adoptar altres mesures, com el tancament, per exemple, donar-nos les competències a Catalunya abans, perquè això no es va fer i es reclamava, el president Torra ho va demanar i no es va voler fer, o el fet de deixar entrar, per exemple, turistes, quan ni nosaltres mateixos podem anar a València, per dir alguna cosa, no podem ni sortir de la comarca, jo crec que s'hagués pogut fer molt diferent. Llavors, també crec que dir-li genocida és una paraula molt elevada, perquè genocida, vull dir, potser és l'estat d'Israel, que tu en defenses, Adrià. Després ja en parlem al programa del Corey, no? Va d'això, el programa de l'Anthony? Sí, d'Israel i Palestina. Ja he vist que fa preguntes refregides, com les fem aquí, que si ha de desaparèixer Israel, pregunta directament Anthony. I això, i vull tornar a incidir en el que deia abans. Vull dir, Pedro Sánchez sí que és un covard perquè no té voluntat de fer les coses, perquè tu em parlaves que potser no percebem bé com la realitat del que hi ha, però hi ha les majories, Nil, i tu saps, igual que ell ha sigut elegit president, doncs hi ha mesures que es poden triar, l'únic que us interessa... I va costar bastant. Sí, però saps perfectament que aquestes majories també derogarien tot el que t'he anat dient.
I estic segur que tu, en el fons, segurament a nivell personal ho vols derogar i vols aplicar les coses que s'han d'aplicar. Ja et dic que sí, ja et dic jo que sí. Per això confio que sí, però vull dir que ell té por, i és un fet, té por. A què té por? Igualment, vull fer-te un apunt amb això. És valiente... Ui, perdó. Valents els telespectadors que truquen, també, que hi ha molta gent que no s'atreveix perquè és la televisió, però no passa res, perquè això és un programa on pot trucar tothom, on pot participar, els atenem, els escoltem i responem el que diuen. José de Cerdanyola, al Vallès. Bona tarda, José. Hola, buenas tardes. Bona tarda, té la paraula. Vale, gracias. Mira, yo creo que no soy quien para jugar a nadie si eres cobarde o no, pero voy a recordar algún detalle sobre el presidente Sánchez. Cuando tenía que formar el gobierno que hay actualmente, tenía dos opciones: o hacer gobierno de coalición con el PP, o sea, la derecha, o con lo que hizo. Yo pienso que hacer gobierno con Podemos y con el apoyo de independentistas con conocimiento, porque hay independentistas que no tienen conocimiento, yo creo que eso es de ser valiente, creo yo, ¿no? Porque además sabía que se enfrentaba al IBEX 35, a todo el aparato podrido del Estado, o parte del Estado, ¿no? En fin, y a toda la derecha reaccionaria, como hay aquí algunos de los compañeretes, tanto anarquistas como de Vox, que me parece que a algunos, si no lo es, le falta poco. Es muy fácil hacer de cobardes a los demás en el plato de televisión, como el maestro Scott. Muchas gracias por escucharme. Gràcies a usted. No sé, crec que ha dit el maestro Spot, no crec. Sí, ha dit que si algú de Vox, dic no, no hi ha ningú de Vox avui. Gràcies per la trucada, recordo el telèfon del programa 93 667 0022. Ignacio, te vuelvo a dar la palabra. Gracias. Yo creo que Sánchez es valiente cuando es fácil ser valiente. Es decir, es valiente para ponerse delante de las cámaras, como decía antes, cuando las cosas van relativamente bien, ¿no? Cuando ya tenemos las vacunas, que en el fondo toda la gestión de la vacunación viene de parte de Europa. Pero en cambio, en esta cartilla que le ha leído nuestro nuevo amigo Cesc, que ha sido brillante, porque todo eran propuestas electorales que ha hecho Sánchez, o que hizo Sánchez en su momento, y que está incumpliendo sistemáticamente. La reforma laboral, ahora, desde el propio gobierno, Nadia Calviño reconoce que fue una buena reforma y que ayudó al mercado laboral. Bueno, y los ojitos que ha puesto hoy, no sé si lo has visto. Sí, es absolutamente brillante. O sea, el vídeo, ojalá lo tengáis porque es maravilloso. Es maravilloso. Nadia Calviño escuchando justamente a un miembro de su gobierno decir que iban a reformar iban a derogar la reforma laboral y haciendo ojillos, y luego se levanta y se va. Coge el bolso, se levanta y se va. Como decía, por ejemplo, también es fácil ser valiente cuando eres el primero, ¿no?, que hace un gobierno de coalición y te das grandes abrazos de Vergara con Pablo Iglesias, el ahora ya afinado Pablo Iglesias. Pero luego cuando tienes que justamente gestionar un gobierno de coalición, bien que se esconde. Se esconde detrás de otros portavoces, como puede ser Adriana Lastra o puede ser el fontanero Ábalos. Es fácil ser valiente cuando las cosas van bien, pero cuando justamente se han de tomar las riendas, como puede ser, por ejemplo, a partir del 25 de octubre, que es cuando se aprueba el segundo estado de alarma y vuelve a darle el protagonismo a las comunidades autónomas, él se esconde. Es fácil ser valiente cuando tenemos que decir, ¿no?, que, oh, madre mía, la democracia está en peligro en Madrid, pero cuando la democracia le da un baño a Sánchez, él se esconde y no hace declaraciones y manda otra vez a su fontanero Ábalos o manda también al paredón al doctor Gabilondo. Es fácil ser valiente cuando las cosas es mucho más van fácil, desde luego, comparecer a través de una televisión de plasma para dar respuesta a problemas. Pero rascamos el fondo del barril, de tu partido, cuando tú se supone que no tienes nada que ver. Eso sí que es propio valentía. Sánchez compareció por plasma seleccionando las preguntas durante el primer estado de alarma. El propio Sánchez comparecía por plasma y seleccionando las preguntas de los periodistas, que incluso la Asociación de Periodistas tuvo que quejarse porque seleccionaban las preguntas que le van a hacer. Y como no eran para mayor gloria, ¿no? Mayor gloria para... ¿Qué? La selecciona el jefe de prensa, no el propio Sánchez. Pero la selecciona... ¿Y quién escoge al jefe de prensa? No, sí, pues eso no te quito la razón. ¿En qué ruedas de prensa no se filtran las preguntas? ¿En qué rueda de prensa se hacen 8.000 preguntas sobre temas que no igual se no dejaba al periodista preguntar? No se le daba voz al periodista. Esto luego cambió, pero no se le daba voz al periodista. Al principio no. Al principio no. Bueno. Al principio no. Bueno, yo creo que al principio lo que se hacía se era que en un chat de Telegram, por lo que me suena, se escribían las preguntas y entonces el jefe de prensa escogía cuáles preguntar. Ad majorem gloriam Dei.
Bueno, aviam, però això és una decisió del jefe de prensa i és tan... Sí, pero el jefe de prensa no es independiente, entenderás. No, però és tan lliurat després un mitjà de comunicació al qual ha volgut formular una pregunta al president del govern i no s'ha seleccionat per part del jefe de prensa, doncs poder explicar-ho i fer-ho saber també. Pero Sánchez tampoco ha comparecido, ¿no? No ha comparecido en sede parlamentaria durante 6 meses. No ha comparecido en sede parlamentaria. Así se votó. Por eso... Así se votó. Esto, para empezar, es un tiro parabólico. Pero hubiéramos gestionado de una forma muy distinta. Hubiéramos gestionado de forma muy distinta. Por parte, el PSOE se acoge a los más altos estándares de ética pública cuando está en la oposición, pero en el momento que entra a gobernar, se los guarda en el cajón. Però pensa que la Comunitat de Madrid és la comunitat amb més morts d'Espanya. Vull dir, si el camí ha de ser aquest... En valores absolutos, en valores relativos, no. En valores relativos, no. Y yo coincido con muchas cosas que habéis dicho, que es muy difícil gestionar pandemia. Es verdad. ¿Se puede gestionar mejor? Sí. ¿Y se puede ser más valiente gestionando? También. ¿Isabel Díaz Ayuso fue valiente manteniendo los bares abiertos o fue una temeraria? Pues fue valiente porque tenía a todo el establishment mediático y a toda la Moncloa, a todo el Estado central en su contra. Pues ya está, Ignacio, pues es lo mismo. Esto depende de la óptica. No, es que ni siempre estamos en lo mismo. Y yo sé que tú me vas a decir, eres un relativista. O sea, no te gusta la verdad es relativa y encima no te gusta el control parlamentario. Esto no es cierto. Nil, no tiene fondo, no hay fondo en el que picar contigo. Siempre va a haber un predicado relativista que arrojar a la cara, ¿no? Siempre habrá diferentes ópticas de ver las cosas, no como la óptica única que tenéis vosotros. Escucha lo que ha dicho Cesc. Voy a cogerme lo que ha dicho Cesc. Tú mismo le has reconocido aquí hace minutos que estás de acuerdo con él, que tendría que derogarse todo eso. Aquí lo podríamos discutir. Sí. ¿Se ha hecho? No. Y la ley de la eutanasia, por ejemplo, la ley de la eutanasia, por ejemplo, se hizo sin consenso, porque consensuar una ley tan difícil, que de la que podríamos debatir mucho, es difícil. Es difícil. Y eso, por supuesto, a Sánchez no le gusta. Evidentment, les conseqüències... No, hablemos de la reforma educativa. Hablemos de la reforma educativa. También hecho sin consenso, porque es difícil. No es la reforma laboral. Y como es difícil, no se es valiente. Vamos a hacer una solo cosa, es valiente chicos. cuando es fácil ser valiente. Jo em reafirmaré en el fet que he comentat abans que Sánchez... Espera, Vale. anem a resituar una mica el tema. A parlar de la taula de diàleg, que sé que a tu també t'interessa molt parlar d'això. Que em posin la número 3006. Atenció, Pedro Sánchez va començar la legislatura dient que aquesta seria la legislatura del diàleg i no sé si s'han reunit alguna vegada. Crec que vam fer una reunió amb Quim Torra a principis del 2020, però després ja tot això ha quedat a l'oblit. La Moncloa té la mà estesa per reunir la taula de diàleg i resoldre definitivament el conflicte de convivència. Això és una notícia d'ahir, però aquesta taula no es reuneix. Cesc. Jo crec, sobre la taula de diàleg, jo crec que és una pantalla que és necessària passar-la. Jo crec que l'independentisme s'ha de seure a la taula i negociar, bàsicament, perquè no s'entendria de cara a Europa, ni de cara a Catalunya, ni de cara a Espanya, de demanar diàleg sempre i quan ens l'ofereixen no seure-hi. Evidentment, això el PSOE només ho té, és a dir, ho està utilitzant com una manera per tranquil·litzar la gent, perquè evidentment el PSOE mai negociarà un referèndum d'autodeterminació, ni una amnistia, ni res. Llavors, jo crec que és una pantalla que cal passar per demostrar que no hi ha diàleg possible a Espanya i que l'única manera és la desobediència. Vols dir que no l'hem passat ja, aquesta pantalla? Jo diria que l'hem passat ja fa molts anys. Venim d'un govern del PP, directament, de no parlar... PSOE, s'han comportat tots de la mateixa manera. Vull dir, han reprimit i en això... Tu creus que el PP hagués fet una taula de diàleg? I en això... El PP hagués fet una taula de diàleg? Vull apuntar una cosa. El PP hagués fet una taula de diàleg? No, però és que la taula de diàleg és una farsa. És una farsa. És una farsa, que ho sabem, i fracassarà, evidentment. Però cal passar aquesta pantalla. Tinc molt clar, no cal una taula de diàleg. És a dir, una taula de diàleg és un error. Aquí el que caldria és una taula de negociació, però el problema és que Espanya no té al·licients per negociar. És a dir, Catalunya ara mateix no té la força per pressionar Espanya i seure a negociar. La tenia a l'octubre, sí, la tenia a l'octubre, no ara. Perquè és l'error, Adrià, que el carrer està tranquil·líssim. Llavors no hi ha manera de pressionar Espanya. Però també hem d'entendre que si Esquerra guanya les eleccions dins l'independentisme amb una proposta que és la taula de diàleg, serà que la gent potser algú la vol, no? Però, potser ho vol intentar. Escolta una cosa, què va dialogar Esquerra a Madrid? Digue'm, com dialogarà Esquerra a Madrid? Tots sentes davant de Sánchez, què li dius? Deixa'm fer un referèndum. I ella diu no, s'acaba el diàleg. S'acaba el diàleg. Ja està. I ho han dit per activa i per passiva, que ni autodeterminació ni amnistia. Estem d'acord, sí, estem d'acord en això. Estem d'acord que fracassarà la taula, i segurament tu, Nil, també hauries d'estar d'acord. Ha fracassat abans de començar? Ho sabem tothom, però si només s'han reunit una vegada.
És que no té futur, aquesta No té taula futur, no té futur. Aquí L'únic futur que té és que quan acabi siguem ja capaços d'una vegada de fer un embat definitiu, i ja està, ens sembla Però tonteria. què és un embat? Perquè la gent parla d'embat i exactament quina és la definició. Un embat definitiu podria ser fer un referèndum definitiu o... Com un referèndum definitiu? I el que ja vam fer? Sí, l'1 d'octubre. Escolta una cosa. L'apliquem l'1 d'octubre. Escolta, home... Quanta gent et defensa l'1 d'octubre? Jo crec que no te defensa ningú. Estàs desvirtuant un referèndum on van votar més de entre 2 milions i mig i 3 milions de catalans. Adrià, tu creus que l'1 d'octubre realment té un valor, és a dir, té el valor suficient com per fer la independència d'un país? Òbviament, i hi ha hagut eleccions... En aquell moment potser sí, però ara no. Qui defensa l'1 d'octubre? Vinculants amb menys votants que l'1 d'octubre. Qui defensa l'1 d'octubre? Qui el defensa? Qui el defensa l'1 d'octubre? Perquè fins i tot Junts per Catalunya ahir ja va dir que no. Els partits independentistes defensem l'1 d'octubre. Si Junts, Esquerra i la CUP han deixat de fer-ho, no és el meu problema. Adrià, el defensem com un inici, com una continuació de legitimar un procés independentista. Escolta, tu no defenses l'1 d'octubre? El què? Tu no defenses l'1 d'octubre? L'1 d'octubre ja és aigua passada, ja està. Fem un altre. Jo no he dit que no el defensi, jo t'estic dient que jo el defenso, però no pel valor que alguns li volen donar. Perquè tu no pots fer una independència en un país que estigui tan dividit al 50-50. Però quants referèndums hem de fer? Adrià, però en quin món vius? O sigui, marques tu la majoria? Perdona, marques tu la majoria? No és un tema de majoria, no és un tema de majoria. És un tema de legitimitat, perquè quan ve la policia espanyola i et rebenta les urnes i les persones, és evident que rebenta el referèndum. En el moment en què hi ha un català més a favor d'un estat català independent... Quanta gent ha reconegut internacionalment? La Comissió de Venècia, què ha dit? Res, que això no val. Què fem? És a dir, què fem? Però escolta una cosa, aquí els organismes internacionals no es posicionaran fins que no esdevinguem un autopolític. Tingueu molt clar això. Fins que nosaltres no fem un moviment, ni un sol país obria la boca. Però parlar de l'1 d'octubre com algo que ens pot portar a la independència efectiva... Bé, ara l'únic que cal és declarar la independència. Nil. Jo volia comentar abans en relació a Pedro Sánchez. Volia saber la seva opinió sobre això de la taula de diàleg i després et dono la paraula, no et preocupis. Fantàstic. Nil, per respondre sobre aquesta taula de diàleg que realment mai arriba. Clar, és que només s'ha reunit una vegada a principis del 2020, sí, però què ha passat a principis del 2020? Que hem tingut una pandèmia, vull dir. Amb el confinament domiciliari entendràs que potser s'ha de parlar d'altres qüestions que no siguin la taula del diàleg, que potser no és una cosa tan urgent, imagino jo, quan s'està morint gent. Jo crec que urgent és, i crec que tenim els mecanismes electrònics per poder fer una reunió online. Si no s'ha reunit és perquè no hi ha voluntat per fer-ho. S'han de prioritzar esforços i hagués sigut ja no ni de valent ni de covard, ni de temerari. Hagués sigut de cafre precisament reunir la taula del diàleg quan estàvem precisament amb aquests mesos tan complicats. Si en un any no es pot trobar ni 5 minuts per fer una reunió... Ara ens trobem amb una altra situació, que és com gestionem aquesta recuperació de la crisi social i econòmica derivada de la crisi sanitària. I aquí encara esteu insistint en l'1 d'octubre, però el Cesc és que ha donat el moll de l'os. Ha dit, tu no pots fer un referèndum amb una societat dividida al 50%. Digue'ls si és urgent. Aquest és el tema. O no es pot proclamar la independència. Aleshores, quan hem tingut un resultat electoral, un nou resultat electoral més en el qual la societat està 50-50, no, sí, clar, el 52%, sí, però els anteriors era el 48-52, vull dir. Els números, en el fons, és igual, perquè no ens en sortim d'aquestes dinàmiques del 50-50. Aleshores, quan estem enrocats en aquesta situació, es demostra que no hi ha voluntat. No hi ha voluntat per part de la ciutadania de fer grans canvis de calat, perquè si hi hagués voluntat, en les eleccions autonòmiques sortiria un 80%, un 90% del votant a favor de la independència. Aleshores sí que hi hauria una urgència per intentar resoldre un problema polític. En qualsevol cas, no ens marquem números ni no ens fem trampes. Hi ha hagut un acord entre Esquerra, un acord amb Junts, que renuncien o no parlen de l'1 d'octubre, doncs sembla ser que és un acord que el que pretén és passar pàgina. Doncs, collons, perdó, unim-nos tots. Unim-nos tots per solucionar la crisi de l'economia que tenim. Quan tens el 60% del Parlament que vol un referèndum... El galliner, haig de baixar el suflé del galliner, moltes gràcies. Manoli de Mataró, benvinguda, té la paraula. Hola, buenas tardes. Buenas tardes, Manoli. Buenas tardes a todos. Mira, esto del 1 de octubre, ya lo dije ayer. ¿Quién ha ganado, el sí o el no? ¿O va a pasar igual que como el primero que se hizo en Areide? No lo entiendo. Hay que sugerir el mandato del 1 de octubre. ¿Qué mandato? ¿Qué mandato? ¿Sí o no? Porque nadie sabe el resultado. Y en la mesa de diálogo,
pero ¿qué vas a negociar si lo que pides es amnistía y autodeterminación? Y de ahí no paso. ¿Eso es negociación o es poner líneas rojas? Pero, imposible. Nada más. Muchas gracias. Gràcies a usted, que no està tan refredada com ahir, la Manoli, que va trucar ahir també. Gràcies per la trucada, 936670022, 9 minuts de programa. Yo estoy completamente de acuerdo con Manoli y le deseo que se mejore, ves que está resfriada. Pero me llama la atención, porque mientras estaba hablando Manoli, Neil iba haciendo que sí con la cabeza. Iba haciendo que sí con la cabeza. Que en el fondo una de las cosas que decía Manoli era autodeterminación y amnistía. Son las dos cosas que pide el gobierno de la Generalitat. Esas son líneas rojas. Y Neil haciendo que sí con la cabeza. Y sin embargo, constituye una mesa de diálogo. Como bien se han quejado aquí las partes independentistas implicadas, es una mesa de diálogo fracasada, vacía, o que en ningún momento, por mucha pandemia que hubiese, en ningún momento tenía avisos de prosperar. ¿Por qué? Porque Sánchez no es valiente. Porque Sánchez prefiere el artificio, crear a bombo y platillo la mesa de diálogo. Y sin embargo... Els socis d'Esquerra també, Y los socios de Esquerra, no seré yo quien ahora no... Libre Esquerra de s'hauria a taula pero... i escoltaria què li diu el 60% de la població a Catalunya. L'únic que és més fàcil, pues mirar un altre incluso costat. si nos movemos del eix nacional, ¿no? Nos movemos del eix nacional y nos vamos a el otro melón que había abierto Neil, que es la recuperación económica. ¿Cuál es la medida sanchista? En vez de una medida valiente, como puede ser reformar estructuralmente, que es lo que se tiene que hacer con los fondos europeos, reformar estructuralmente nuestra economía, que es lo que necesita, economía, industria y todo el sistema impositivo, ¿qué hace? Subir impuestos. Esa es la gran medida sanchista. Subir impuestos ya no a las clases altas, que esto, vamos, aquí a la izquierda le vuelve loco, sino a las clases medias y bajas. Sube el IVA, sube el impuesto a los hidrocarburos, sube también, por supuesto, el IBI, quiere armonizar sucesiones y donaciones, quiere subir todos los impuestos. Quiere hacer un infierno fiscal en España, cosa que también entenderás que muy valiente no es. Adrià. Abans el Nil comentava que hi havia altres coses més importants i més prioritàries que la taula de diàleg. Jo inclús vaig més enllà, coses més importants, el que vol dir de fons és que hi ha coses més importants que la independència, òbviament. No en volen ni sentir parlar, el líder Illa diu que s'ha de passar pàgina i ens ho ha dit el Nil aquí al plató també. Doncs sí que tenim pressa perquè Catalunya i Pedro Sánchez està aplicant un genocidi, com deia Santiago Espot, Hòstia, Adrià, sembla que estem en una guerra, tio. Sí, un genocidi cultural, lingüístic i ofegant Catalunya econòmicament. Que no, Adrià. O sea, serán muchas cosas, pero genocidio no. Busca genocidi al diccionari. Escolta una cosa, si vols et busco jo la definició, l'exterminació d'un poble... ¿Le permites usar el móvil y que la busques? Sí. Exterminació, definició del DIEC, tinc el mòbil aquí. ¿Por qué no le podemos permitir abrir el móvil? Le echaste la bronca a Tomás por abrir el móvil. No, pero porque le estaba chateando por WhatsApp. Exterminació d'un poble, grup ètnic, etc. Y estamos siendo exterminados, Adrià. Vamos a ver, es España, Serbia y nosotros somos judíos en la Alemania nazi. Per tu estàs vivint en un holocaust. Es que somos L'Adrià quan surt somos armenios. Deixeu parlar, sisplau. Si banalitzem així els temes... Gràcies. Si em deixeu parlar, gràcies. Catalunya és una colònia. Això no ho nega ningú, hi ha experts de renom. No ho nega ningú. Ho nega el 90% de la ciutadania. És igual. La gent que no és de força a Catalunya. És igual. Catalunya és una colònia. Jo crec que hi ha més d'un 90%. Catalunya no se li permet utilitzar el català. O sigui, Catalunya no pot utilitzar el català com l'hauria d'utilitzar. No s'està protegint l'idioma. S'està actuant premeditadament per matar l'idioma. I amb això diria que hi ha un... Está reconocido en el Estatut. La administración pública lo utiliza. Tenemos un sistema de medios súper fértil. El 75% de la población domina el catalán. ¿Pero de qué genocidio me hablas? Els patis d'escola... Los patis de la escuela donde tenemos nuestros agentes del KGB escuchando no vaya a ser que los niños juegan al pica-pareta en castellano. És igual. Es que me... Iba a fotre un taco, perdó. Doncs el que deia, estan aplicant un genocidi cultural i lingüístic que no només l'aplica Pedro Sánchez, en això són igual tots els partits espanyols i acabarà o bé amb la independència o amb la naturalització total, és a dir, amb la integració total de la gent catalana dins de la nació, de l'estat-nació artificial que és Espanya. Espanya està acabant amb els nacionalismes. Espanya serà còmplice també d'acabar amb el nacionalisme saharaui. Espanya és
O sigui, en aquest cas, actua així, actua de forma imperialista i Pedro Sánchez, per molt progressista, per molt d'esquerres que sigui, n'és còmplice. Adrià, vigila el sortir, perquè és que sembla que estiguem a Síria amb el que estàs dient. Xavier de Barcelona, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, tens la paraula, t'escoltem. Sé que els semblaré que sóc una mica estrany, Vale, perquè sóc escèptic. M'explico? No, jo també. Vale, doncs l'escepticisme em fa dir que el primer que he d'emprir en el pensament és la raó. Nosaltres tenim la raó i el sentiment. Està d'acord? Sí. Per tant, no puc ser ni de l'Església, ni puc ser de la política, ni puc ser de res d'allò que la gent sent i que altres fan que ho senti. Perquè jo no sento, jo penso. Són coses diferents. I li diré el que penso. Si s'està discutint d'ismes, jo estic amb aquest, jo estic amb l'altre, podem ser independents, no ho podem ser, ho tenim sobre la taula, ningú veu la taula. Vull dir, tot això són estupideses, així li dic de clar. Per tant, quan s'està parlant d'això i es discuteix per això, l'únic que es fa és perdre el temps. Aquí em sembla que es parlava de l'1 d'octubre, ho he enganxat ara i he pensat, mira, com l'1 d'octubre hi ha 50.000 coses més en el nostre país. Hi ha dos parts, això sí, a Espanya, que són els més fanàtics que hi ha, que són Madrid, amb l'Ayuso, que és ultradreta, i Catalunya, que és despropòsit i caos. Llavors, quan tenim aquesta situació, el primer que hem de fer és reflexionar i dir per què cony estem fent el burro d'aquesta manera? Si fa temps que els polítics d'aquí estan amb la mateixa història, ja es discuteixen entre ells, diuen que ho tenen a sobre la taula, jo la taula no l'he vist, o sigui, no sé ni què cony han dit. M'entén? Vull dir, tot això em fa pensar que no val la pena que me'n preocupi. I els vull dir a aquests joves que estan parlant d'aquestes coses, que no els aniria gens malament agafar un grau d'escepticisme i buscar un punt de contacte amb aquells que els hi venen fum. Una vegada això conegut, que ho hem de fer, jo ja li vull fer una carta en el d'això, amb un d'aquests, no sé si el Puigdemont o l'altre, qualsevol d'aquests, és igual, sempre es barallen, doncs fer la carta que digui, escolta, què teniu sobre la taula, aquest cony de taula que sempre diuen que teniu? Ensenyeu-me la taula, porteu-me les vostres valoracions, el que heu dit, envieu-me una carteta a casa, que és el que faria qualsevol persona normal, i quan tot això estigui palesat i ho vegi, potser començaré a creure en alguna de les coses que diuen. Si no, no em val la pena perdre el temps. Això seria així de fàcil. I només dient això, jo em sembla que és suficient. I jo sentiria, sí, és escepticisme, això ho deia Montaigne. Podem citar el que vulguem citar, no? Però un filòsof, un escèptic de manual, el Xavier que trucava, que li recomano que ja truqui demà, al principi del programa, més temps, així comentem la seva trucada. Demà més trucades, Però interessant el que deia el Xavier, no, Cesc? Jo no estic d'acord. Jo crec que no podem mostrar indiferència davant de les coses. Jo crec que... I també he dit com que l'1 d'octubre era una cosa més, com si hagués passat un dia més, que és quasi el que tu estaves dient, Nil. Que jo, si em permets, li volia fer una pregunta sobre la taula de diàleg, que era, entenc, no? La taula de diàleg no es parlarà ni d'autodeterminació ni d'amnistia, no? Ni d'indults, ha dit avui Iceta. Això ja... Però vull dir, no es parla d'això i entenc que encara que hi hagi un 60% de la població, perquè ha sortit a les eleccions, que demani un referèndum, no es parlarà tampoc. Com marques aquest 60%? Home, doncs si sumes els independentistes, més Podemos. Ah, sumes Podemos. Home, demanar un referèndum, que jo sàpiga. Ah, sí? Bueno, jo he escoltat que sí. I t'agafes el resultat d'unes eleccions, no el d'un referèndum, cosa que també és discutible. Gent que defensa un referèndum. Igual que hi ha 2,5 milions de persones que van sortir l'1 d'octubre. Llavors, què farà el PSOE? Pregunta, parlarà d'això? Girarà cap a un altre costat? A la taula de diàleg es pot dialogar... Perquè si no ja podem plegar. A la taula de diàleg es pot dialogar de qualsevol tema. Ara, que la taula del diàleg signifiqui que el PSOE hagi de canviar o el govern d'Espanya hagi de canviar la seva posició sobre aquest tema, doncs no. No té per què, perquè l'independentisme tampoc canviarà. Aleshores, vosaltres no esteu plantejant una taula de diàleg, esteu plantejant una taula d'imposició. Aquí està lo mío. No lo quieres? És que no vols dialogar. Doncs no pervertim el llenguatge. Clar, és que la vostra imposició són els cops de porra de la policia. Si per vosaltres la taula de diàleg és aquesta és la meva proposta i si no te la menges doncs no voleu dialogar, doncs això és el que no entens. I evidentment no es dialogarà. Si la taula de diàleg és, escolta, anem a fer un diagnòstic del problema, anem a buscar una solució que pugui
satisfer a les dues parts. Quina solució a mi no em proposes? correspon Estic això, d'acord amb tu, però la Nil. meva solució es diu República Federal. Estic d'acord amb tu. Una taula de diàleg serveix per parlar. Una taula de diàleg serveix per parlar. Sí, parlem. Ja hem parlat. I vosaltres vindreu a plantejar una proposta, si és la vostra línia vermella. Si no es parla d'amnistia, doncs ja no hi ha taula de diàleg. Pues serà per tothom. Ens cal una taula de diàleg, ens cal una negociació. Adrià Julià, gràcies per venir al programa. Has anat fort avui, espero que també segueixis amb aquesta força en el programa d'Anthony, que esta nit et seguirem. Ignacio Rigau, de les noves generacions del Partit Popular, moltes gràcies. Nil López, felicitats i gràcies, diríem. Moltes gràcies a vosaltres. Seguim fortes. I Cesc Esteve, tornaràs al programa. I tant que sí. Que vagi bé. Adéu, bona tarda. Demà més, eh?